Ninots. Quina estupidesa. El teu nom té una D, no és així? De ponegrips n'hi ha escampats per tot el món, però aquest és l'únic que explica l'autèntica història. L'únic que vull és conèixer tota la història. I com que no tinc cap altre lloc on anar, vull que m'accepteu al vostre vaixell. D'acord, si això és el que vols, et pots quedar. Entesos? Luffy! Has destrossat un tresor preciós per la humanitat. T'has carregat sense cap escrúpol inscripcions i murs amb segles d'història. Tinc un enemic massa poderós. És per tot arreu del món, no me n'he pogut escapar mai. En Ruffy té raó. Si tinc el dret de desitjar res, és... Sí, vull viure! Vull viure i navegar amb vosaltres! Robin! Ruffy, tu creus que si estic un temps seguint el teu pare i tota aquesta gent, em podré fer més forta?